A través de la finestra vull que aquest nou dia sigui meu. Escriure una nova lletra ofega les meves penes en litres de whisky adulterat. Sento que la terra no està feta ja per mi. Crec que tots nosaltres som bastant bé, però hem tingut alguns fallets, però ho podríem haver guanyat. El partit ha estat molt igualat, però hem tingut algunes ocasions que per sort nostra les hem aprofitat i el nostre equip, la selecció girona, hem estat molt bé, defensivament també, i tot i que ells eren molt bons també. I la final l'afrontem amb il·lusió i amb moltes ganes de guanyar-la i poder endur un bon record. Surto, crido, veig i penso que he inventat aquestes normes, les que em diuen el que no puc fer. Sento que la terra no està nosaltres som aquests. Lluita contra l'home que no vol saber el per què. Ha estat un partit difícil, ens ha costat molt i no sé. El partit ha estat molt difícil, no hem pogut guanyar, però nosaltres tampoc hem estat fins, però podíem estar millor, però ha sigut molt difícil. A través de la finestra vull que aquest nou dia sigui meu. Escriure una nova lletra ofega les meves penes en litres de whisky adulterat. Sento que la terra no està feta ja per mi. Crec que tots nosaltres som Bueno, ha sigut un partit molt difícil, però amb tota l'ajuda del nostre equip hem fet molt esforç i hem aconseguit treure el partit endavant i hem aconseguit guanyar. I bueno, ells són justos vencedors, no hi ha pas res a dir, s'ha de felicitar
i sobretot felicitar a ells com a campions, i nosaltres estic super orgullós de l'equip, els he felicitat abans i ara encara més perquè s'han comportat com campions. Per mi ha estat un premi estar aquí i pels nanos, per suposat, també. Lluita contra l'home que no vol saber el per què. Fes la teva sort al meu costat. Al principi una mica per als dos equips, però després hem agafat la pilota, hem començat a tocar, hem ficat dos gols ràpids i molt fàcil després. A la primera part, després a la segona, com al principi, una mica domini d'ells, però després hem agafat la pilota un altre cop i domini nostre, una mica. El partit ha estat bastant bé, hem tingut bastants ocasions de gol, però no s'ha pogut marcar. L'altre equip han jugat millor al mig del camp, però no s'ha pogut fer res més. Felicito a la selecció de Lleida perquè han fet bon treball i res més, que tinguin sort. Jo crec que hem fet un bon partit, hem dominat, no m'ha acabat de materialitzar molt, però hem treballat molt per arribar aquí i ara a la final intentar fer el millor possible i emportar-nos aquest torneig. Del dia a través de la finestra, vull que aquest nou dia sigui meu. Escriuré una nova lletra ofegant les meves penes en litres de whisky adulterat. Sento que la terra no està feta ja per mi, crec que tots nosaltres som eterns. Avui faig la meva història, cremaré la carretera fins que arribi més enllà de tot. Surto, crido, veig i penso que he inventat aquestes normes, les que em diuen el que no puc fer. Sento que la terra no està feta ja per mi, crec que tots nosaltres som eterns. Lluita contra l'home que no vol saber el per què. Fes la teva sort al meu costat. Ha estat un partit molt espès, bastant ajustat, però al final el gol del nostre porter ha marcat una mica el camí i al final hem guanyat el torneig. Felicitar a la selecció de Lleida perquè la veritat que valorant tota la trajectòria, no només la final, crec que és tot un èxit, els xavals s'han donat el 200% de lo que podien y res més, felicitarlos per això y endavant. Mucho, porque durante todo este año nos han convocado haciendo partidos. En algún partido hemos quedado un poco por debajo de los otros equipos y ganar este torneo ha sido lo máximo. Molt bona, vull dir, he vist un
toc molt suau, als xavals els hi ha encantat, vull dir, han vist una pilota per jugar a futbol sense que tingui conseqüències de pes, pilota molt ben adequat i que es desenvolupa bé pel camp, vull dir, per almenys amb gespa natural com han estat jugant ara ha estat molt bo. Doncs m'ha semblat una pilota molt correcta per la mainada, és una pilota que té un pes idoni, els nanos han estat molt contents i home, és molt semblant a la Tango Adidas que hi havia abans i era una de les millors pilotes que hi ha hagut al mercat. Muy buena, sí, no es que pese muy pocos, lo justo para ponerla ahí en la portería, así que sí, me parece muy bien para este año. Muy bien. Home, jo per lo que he parlat amb els nanos, doncs estàvem molt satisfets, no? I com que sabien també una mica que de cara a l'any que ve es vol unificar lo de la pilota, doncs han quedat bastant contents de poder jugar amb la mateixa pilota i la veritat que la valoració és molt bona. Crec que és excepcional, feia anys que no es feien, aquest any s'ha tornat a arribar. Felicitar moltíssim a la Federació Catalana de Futbol per tot el moviment que hi ha, vosaltres que esteu treballant i crec que és molt i molt important per donar un premi als nanos que també s'ho mereixen. Molt bé, molt bonica, molt intensa, molta unió, molt bé, pel repetir. Es de agradecer un premio para los niños que a lo largo de toda la temporada están jugando con sus equipos, que cuando acaba la temporada los convoquen para jugar en la selección. Per als clubs petits com nosaltres significa molt. O sigui, les proves les tens que poder soc dels pocs presidents que els vinc a seguir. Jo no soc pare de cap nano, però els vinc a seguir perquè jo crec que com a club, un club petit com nosaltres, que total moguem una població de 2.000 persones, o sigui 2.000 habitants, doncs tenir dos nanos jugant, doncs creiem que fa il·lusió, fa goig, no? Estem contents en general, l'afluència de gent, l'alegria dels participants i, bueno, per l'Ada sempre hem tingut futbol, hem tingut esport i estem molt contents de que la federació hagi pensat en venir aquí i esperem que per properes vegades doncs, estem disposats a rebre els equips que vulgueu portar i encantats de la vida de tenir-los.